Després de la baixada de setembre i la pujada d'octubre, les dades de l'atur han tornat a ser bones per la població en actiu aquest novembre. El balanç s'ha tancat amb 341 aturats menys, la millor dada d'un mes de novembre dels últims 4 anys a Terrassa. Bona nit. Anar a l'Hospital de Terrassa amb bus el 2020 serà gratuït. Ho ha aprovat el ple de novembre i d'aquesta manera s'acompleix un dels punts del programa electoral de Tot per Terrassa. Així doncs, la línia 1 i l'Hospital Express seran gratuïtes per a aquelles persones que dipositin la targeta T-Hospital personal i intransferible, que costarà 1 euro. Les persones que l'utilitzin l'hauran de validar a l'autobús i posteriorment a l'hospital en una màquina situada a prop de la parada. El 2019 ha estat un any d'assoliment d'objectius al Centre de Conservació i Restauració de la Filmoteca de Catalunya per donar visibilitat a la col·lecció. D'una banda, ha arrencat el programa Projectem el passat, cinema rodat a Espanya el 1896-1910, i de l'altra, s'ha fet el DVD del cineasta de Sabadell, Llobet Gràcia. Avui s'han donat a conèixer les dades de l'atur del mes de novembre. A Terrassa ha baixat més d'un 2%, mentre que a Espanya i a Catalunya la tendència ha estat a l'alça. Després de la baixada de setembre i la pujada d'octubre, les dades de l'atur han tornat a ser bones per a la població en actiu aquest novembre. El balanç s'ha tancat amb 341 aturats menys, la millor dada d'un mes de novembre dels últims 4 anys. La xifra de terrassencs i terrassenques sense feina se situa en 13.986, per sota una altra vegada de la barrera psicològica dels 14.000. La taxa de l'atur no es mou respecte a l'octubre i se situa en el 12,48%. Al conjunt del Vallès Occidental, la dada positiva de Terrassa representa gairebé el 50% del descens del conjunt. Així, a la comarca surten de les llistes de l'atur 659 persones i actualment hi ha 49.755 desocupades. Gairebé tots els municipis vallesans registren bons resultats, encara que molt minsos. A Sabadell, la segona millor dada després de Terrassa, 85 persones han trobat feina. Va ser una promesa electoral de Tot per Terrassa i el 2020 serà una realitat. Estem parlant de la gratuïtat de les línies 1 i Hospital Express fins a l'Hospital de Terrassa. Caldrà tenir una targeta especial i l'ús fraudulent serà penalitzat. Anar a l'Hospital de Terrassa amb bus el 2020 serà gratuït. Així ho ha aprovat el ple municipal en la sessió ordinària del mes de novembre i d'aquesta manera s'acompleix un dels punts del programa electoral de Tot per Terrassa. Així doncs, la línia 1 i l'Hospital Express seran gratuïtes per a aquelles persones que disposin de la targeta T-Hospital, personal i intransferible, que costarà 1 euro expedir-la. Les persones que l'utilitzin l'hauran de validar a l'autobús i, posteriorment, a l'hospital en una màquina situada a prop de la parada. L'ús fraudulent tindrà un recàrrec de 4 euros. El dictamen, a banda d'aquest T-Hospital, també incluïa la congelació de les tarifes. El bitllet senzill, per tant, es queda en 45 euros, la T25, 18,10 euros i la T-Blanca, entre els 5 i els 20 euros, en funció de la renda de l'usuari. Tots els grups hi han votat a favor, excepte el PSC, que s'ha abstingut. Considera que el servei d'autobús té altres mancances més importants i que la gratuïtat costarà 200.000 euros l'any. L'equip de govern ha insistit en que l'objectiu principal és reduir l'ús del cotxe. Si les dades no corresponen als objectius plantejats, doncs els hi demanaria que es comprometessin a tirar-ho enrere i agafar aquests 200.000 euros i dedicar-los doncs, a comprar autobusos, a ampliar línies, freqüències, cobertura, etc. El que volem és que la gent, quan vagi a l'hospital, pugui i vulgui agafar el transport públic i deixi el seu cotxe a la ciutat, parat, és a dir, que no estigui circulant. Aquesta és la voluntat, i la voluntat no era aquí per fer un discurs, simplement era dir les tarifes es congelen i al desembre es posarà aquest títol en vigor. La targeta T-Hospital es podrà adquirir a l'oficina de mobilitat o a la web de T-Mesa. D'altra banda, també es crearà la T-Comerç perquè els comerciants puguin oferir viatges en bus als clients de forma avantatjosa.
L'Ajuntament està arranjant els camins de les Martines que connecten amb l'Anella Verda. Els treballs duraran 2 mesos. L'objectiu és preservar i conservar aquest espai natural que envolta la ciutat. Millores dels ferms, dels camins i de les voreres i feines de desbrossament són bàsicament els treballs que s'estan fent al barri de les Martines, al sud-est de la ciutat. Concretament, l'Ajuntament està arranjant l'itinerari que enllaça els carrers del barri amb el camí de la Font del Moreu i el carrer del Torrent de Can Guitart. Les obres van a càrrec de l'empresa Containers Viladecavalls. Tenen un termini d'execució de 2 mesos i un pressupost d'11.700 euros. Aquestes feines milloren la connexió del barri amb l'Anella Verda. Les més de 4.500 hectàrees de terrenys no urbanitzables que envolten la ciutat i que en alguns punts enllacen amb el Parc Natural de Sant Llorenç. El projecte contempla, entre altres coses, el manteniment i la neteja dels camins d'ús públic d'aquesta zona per a la circulació preferent de vianants i bicicletes. D'aquesta manera es vol ajudar a preservar, conservar la diversitat del seu paisatge i desenvolupar el potencial agropecuari. D'altra banda, el consistori ha enderrocat l'edifici del recinte dels Horts Municipals de Can Casanovas, al carrer de Colom 542, al polígon industrial de Santa Margarida. Estava construït sobre un terreny inestable, representava un risc per a les persones i no es podia reparar amb garanties. La xarxa d'entitats Terrassa Educa ha celebrat aquest dimarts la seva assemblea plenària. Ha estat en un acte a l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa que ha servit per donar a conèixer la seva activitat per consolidar, programar i promocionar l'activitat educativa a la ciutat, així com els agents que la integren. La jornada ha comptat també amb un taller sobre teixir xarxa que ha anat a càrrec de Manel Ruiz, tècnic de participació i dinàmiques de grup. I els parlem ara del testimoni d'una dona sobre el masclisme que va patir durant el seu matrimoni. L'autora i víctima és Laura Freixas i ho ha recollit en un llibre que s'acaba de presentar a Terrassa. L'autora Laura Freixas va presentar el seu nou llibre A mi no me iba a pasar el passat dilluns a l'Abacus de Terrassa. L'obra és una autobiografia amb perspectiva de gènere, on l'escriptora explica com va viure el masclisme durant el seu matrimoni i la maternitat. Comparteix moments i anècdotes que va experimentar des de l'any 1985 fins al 2003, que va viure sota el que ella anomena masclisme de classe alta. Que jo em pensava que jo sabia quines eren les trampes que havia d'evitar per no ser una dona tradicional i al final, sense saber massa com, em vaig trobar fent el paper d'una dona tradicional. Laura Freixas ha escrit aquest llibre a partir dels diaris que va escriure durant tots aquests anys. Ho fa ara que la seva etapa matrimonial ha acabat i ho veu tot en perspectiva, amb l'objectiu d'ajudar altres dones. I són aquestes anècdotes les que et fan veure que, de fet, com et dic, no t'acaben de voler, que no et tracten com a una igual, que no et prenen en sèrio. La periodista i psicòloga Carmen Freixa, del col·lectiu Esquerres de Terrassa, ha acompanyat a l'autora durant la presentació, en la que totes dues han llegit i comentat fragments del llibre. Terrassa commemora aquesta setmana amb diverses activitats el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida. D'aquesta manera es vol reconèixer tota la feina feta fins ara, tots els agents implicats i conscienciar tothom sobre l'abast d'aquest virus al segle XXI. L'Organització Mundial de la Salut va decretar el 1988 que l'1 de desembre fos el Dia Mundial de la Sida. Des d'aleshores, països i ciutats de tot el món han organitzat activitats i actes reivindicatius per avançar en la investigació contra el virus, donar suport a les víctimes i en contra la discriminació dels malalts. Aquest dilluns l'Ajuntament de Terrassa ha fet un homenatge a les persones i entitats que des de fa 25 anys treballen per combatre la malaltia a la ciutat des de la Comissió de la Sida. La cúpula del Teatre Principal ha acollit una conferència retrospectiva sobre l'evolució de la malaltia a Catalunya i a Terrassa des de que l'any 81 es va detectar el primer cas a tot el món. Lluitar com a objectiu, eliminar els estigmes socials que encara hi ha amb el tema del VIH, y también el tema de la discriminación. Nos hacemos un llamamiento a un pacto social contra la discriminación y la estigmatización de las personas que viven con VIH, sin olvidar que tenemos que garantizar también una atención universal de la salud
y equitativa, incorporando la perspectiva de género. La lluita contra la SIDA al món es marca l'any 2030 per arribar al 95% de casos diagnosticats, que el 95% dels pacients rebin tractament i que el virus s'hagi suprimit en el 95% de les persones infectades. Finalment, arribar a la discriminació zero per a tots els casos des d'aquest mateix any. Els actes per commemorar el Dia Mundial de la SIDA han acabat amb una batucada que ha arribat fins al Raval de Montserrat, on s'ha llegit un manifest en contra de la discriminació. Funciona des del passat 12 de novembre, però ha estat avui Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat que s'ha inaugurat oficialment la Trama, la cafeteria de Prodis al Mercat de la Independència. La Trama vol convertir-se en una nova forma d'ocupació de qualitat i amb sentit per les persones amb discapacitat intel·lectual a Terrassa. És una aposta, segons Prodis, per fer visibles les competències personals en un context social i una oportunitat de comerç just i inclusió. És el primer projecte de Prodis en el món de l'hostaleria. Aquest dilluns s'ha projectat al Cinema Catalunya La pèrdida del cuerpo, un documental sobre l'esclerosi múltiple. L'acte ha servit per mostrar la feina de les entitats i associacions que treballen per ajudar les persones afectades i també per debatre sobre l'estat actual de la investigació. La pèrdida del cuerpo és un documental de Marc Nadal, terrassenc graduat a l'ESCAC, sobre l'esclerosi múltiple. Nadal es va posar en contacte amb un especialista en neurologia russa i a partir d'aquí va conèixer la història de dos pacients a qui va seguir per retratar el seu dia a dia. La pel·lícula s'ha projectat aquest dilluns al Cinema Catalunya amb la presència del director, identitats i associacions que treballen per ajudar a les persones amb esclerosi múltiple. Els protagonistes del documental són un actor i un aficionat al running que no volen deixar les seves aficions tot i la malaltia. Primero se vino abajo, pero dentro de, al cabo de poco tiempo, lo que hizo fue coger pasión, por ejemplo, hacia el ajedrez, hacer el deporte medio de vida, y ahora dice que está muchísimo mejor que antes. O sea, esto le ha aportado a la esclerosi múltiple, le ha aportado una cosa positiva. La investigació ha avançat força els últims anys i ha millorat la qualitat de vida dels malalts. Jo crec que ens ha permès controlar molt millor la malaltia o tenir un millor control de la malaltia. Ara són malalties que en general aconseguim la part mèdica, que és no, pues no tenir brots, no tenir noves davallades de la malaltia, està força aconseguida, tot i que, evidentment, pues encara queda, o sigui, no podem dir que tinguem una cura de la malaltia, que és el que ens agradaria dir. A dia d'avui podem dir que tenim un tractament per fer una malaltia crònica. La pèrdida del cuerpo està buscant distribució a través del format digital. Ja queda menys perquè estigui en funcionament la pista de gel del Vapor Gran. Els operaris estan acabant d'instal·lar tota la infraestructura necessària amb la pista de 420 metres quadrats com a element més destacat. Està previst que obri aquest dijous i podrà acollir fins a 80 patinadors al mateix temps. Hi haurà 225 patins i 8 pingüins que ajudaran els més petits a mantenir-se drets. Els usuaris caldrà que portin obligatòriament guants que hauran de dur de casa. També hi haurà mitjans perquè les persones amb diversitat funcional puguin gaudir de la pista. L'agrupació de pessebristes ha inaugurat la 77a exposició de diorames a les portes d'un any amb novetats destacades. L'actual president de l'entitat, Ferran Fonte, ha anunciat que deixa el càrrec després de ser-hi durant 13 anys. Des d'aquest diumenge ja es pot visitar el pessebre oficial i l'exposició complementària de diorames al soterrani de la catedral. És l'edició número 77 organitzada per l'Agrupació de Pessebristes de Terrassa, però l'última que ha inaugurat l'actual president de l'entitat, Ferran Fonte. En el discurs inaugural, Fonte ha comunicat la seva intenció de deixar el càrrec per donar relleu a noves veus després de 13 anys al capdavant de l'associació. No ha estat l'únic anunci destacat d'aquesta inauguració. Fonte també ha explicat que la Federació Pessebrista de Catalunya ha demanat expressament a l'agrupació terrassenca que el 2020 sigui l'anfitriona de la 50a trobada de pessebristes de Catalunya, un acte important tant pel nombre d'assistents com pel fet de celebrar mig segle de vida. La segona tinent d'alcalde, Núria Marín, ha promès suport institucional per organitzar aquesta trobada. Pel que fa a la 77a mostra de diorames, s'allargarà fins al 12 de gener i els visitants hi trobaran 14 pessebres, entre els quals destaca, per mida, l'oficial, obra de Santi Pasqual.
Una altra novetat és un vídeo en tres dimensions de l'exposició que es va fer a la sala Montconill pel 75è aniversari de l'agrupació. Els qui s'acostin al soterrani de la catedral el podran veure amb unes ulleres especials. El Centre Cultural ha acollit la presentació de Mirant enrere, diari d'un llarg pelegrinatge, les memòries del cooperant internacional Bartomeu Amat. Les memòries han estat editades per la Fundació Torre del Palau. El llibre d'aquest expert en cooperació internacional va ser inicialment una edició personal d'obsequi a amics i familiars. Amb tot, l'èxit va obligar a fer una segona edició i posteriorment una tercera per les llibreries. Tots els beneficis obtinguts de la seva venda es destinaran íntegrament al programa Ajut a Estudiants del Tercer Món de la Fundació Torre del Palau. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa afronta aquest dimecres la sisena jornada de la fase de grups de la Champions League. El conjunt de Dida Covacho visita el Marsella, l'actual campió de l'Europa Cup i candidat a classificar-se per la Final Eight. Actualment, els francesos ocupen el cinquè lloc del grup B amb 9 punts, 6 més que el Club Natació Terrassa i a només un de l'Emlado Zagreb, que marca el tall dels 4 millors classificats. El tècnic local assenyala així les virtuts del seu proper rival. Està agradant molt com està jugant el Marsella, estan sent molt dinàmics, tenen una defensa molt agressiva però ben feta, o sigui, no agressiva de cop, sinó agressiva, surten, tornen ràpid. La veritat és un equip molt ordenat, el seu entrenador la veritat és que els porta molt bé el Marc i s'ha de reconèixer que serà un partit molt complicat perquè sobre la seva piscina també és una piscina gran, una piscina que s'omple, que porten molta gent i que ells, clar, ara mateix amb rivals com nosaltres, ara mateix el que hem d'intentar és no fallar. Tres jugadors del Terrassa han entrat a la llista de 18 convocats per viatjar a Mèrida per disputar la primera fase de la Copa de les Regions UEFA amb la selecció catalana amateur. Són el porter José Ortega, el migcampista Antonio Pellegrín i el davanter Jaume Pascual. El club agarenc és amb l'Europa i el Sant Andreu qui aporta més jugadors al combinat que dirigeix Toni Almendros. Catalunya debutarà divendres contra l'anfitriona Extremadura i dissabte jugarà davant l'Aragó. El proper cap de setmana no hi ha competició de Lliga Tercera i la selecció catalana s'entrena aquests dies a Sabadell i a Castelldefels abans de partir dijous cap a Mèrida. I derrota del Terrassa femení a l'Olímpic davant l'Osca per 1-2. L'equip aragonès es va endur els 3 punts de Terrassa i, a més, va trencar amb la ratxa positiva que portava l'equip agarenc. L'Osca va posar punt final a la bona ratxa que portava el Terrassa a la primera nacional femenina, amb 2 victòries i un empat en els darrers 3 partits. El conjunt aragonès, rival directe en la lluita per la permanència, es van portar diumenge els 3 punts després de guanyar l'Olímpic per 1-2. Les de Lluís Ros van tornar a perdonar en atac una de les causes de la derrota. I és que el Terrassa va poder golejar. Rocío va tenir la primera a les seves botes, però la portera visitant va fer una gran aturada. Poc després, Ainhoa Plaza va entretenir-se massa en un contraatac, però la davantera vermella s'hi va encertar en el minut 37 per avançar el seu equip. No va donar per perduda una pilota servida per Judit Domene per fer l'1-0. Abans del descans, Alexia va mostrar la seva qualitat, però va arribar molt forçada a la rematada. El guió es va mantenir a la represa. El Terrassa seguia portant l'iniciativa, però sense encert de cara a porteria. Rocío va xutar massa creuat en la primera aproximació. L'Osca a poc a poc es va anar despertant i el primer avís des de la frontal el va resoldre Andrea Santaolària. Alexia va tenir el 2-0 en una clara acció que va acabar amb la pilota al pal. Una jugada que va significar un punt d'inflexió perquè tot seguit les aragoneses van empatar. En el minut 63, Patricia no va desaprofitar la passivitat en defensa de les locals. La sentència arribaria 10 minuts més tard en la jugada polèmica del partit. L'àrbitre xiula unes mans inexistents de Samantha dins l'àrea. Laura Salinas encertava des dels 11 metres per capgirar el marcador. Sempre respectaré les accions arbitrals i el penal sí. Crec que no és just que perdem per aquesta acció. És una acció que ha interpretat malament el reglament l'àrbitre, el rival constantment, no ens han creat ocasions de gol. La segona part, fins al gol d'ella, estava el partit controlat, havíem tingut ocasions de gol. Amb aquesta derrota, el Terrassa ocupa la primera plaça de descens amb 10 punts. La propera jornada visita el Pardinyes de Lleida.
L'handbol Terrassa torna a encapçalar en solitari la Lliga Catalana gràcies a la victòria de dissabte a Can Jofresa davant el Palafrugell per 35-24 i a la derrota del Gavà a Sabadell. El conjunt de Xavi Font va dominar clarament el partit contra un rival que lluita per no baixar de categoria. El quadre garenc va tornar a mostrar el seu potencial ofensiu i va exhibir una gran defensa durant la primera meitat, deixant el partit sentenciat al descans. A la represa, l'handbol Terrassa es va dedicar a gestionar aquesta diferència, donant minuts a jugadors menys habituals. Marc López va ser el màxim realitzador amb 10 gols. L'equip de Font, que suma 16 punts, visita dissabte el Molins de Rei. I divendres es va celebrar l'Assemblea Extraordinària del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa amb relleu a la presidència. El regidor d'Esports, Miguel Ángel Moreno, substitueix Tani Nart i encapçalarà la nova junta directiva dels propers 4 anys. En la seva intervenció, Moreno va mostrar la voluntat de continuar treballant per mantenir el Consell proper, obert a la ciutat i amb ganes de treballar per l'esport escolar. A més, el nou president vol crear un òrgan assessor per donar suport a la junta directiva i nous programes que portin el Consell a convertir-se en un referent. Campus i colònies esportives i després... El 2019 ha estat un any d'intens treball al Centre de Conservació i Restauració de la Filmoteca de Catalunya, ubicat al Parc Audiovisual. Els seus fons són el fonament de la institució i la seva tasca és essencial per la valorització del patrimoni fílmic de Catalunya. El 2019 ha estat un any d'assoliments d'objectius al Centre de Conservació i Restauració de la Filmoteca de Catalunya per donar visibilitat a la col·lecció. D'una banda, arrencat el programa Projectem el passat Cinema Rodat a Espanya 1896-1910. Aquesta iniciativa recull els orígens del cinema del país, fet gairebé tot a Catalunya. D'altra banda, s'ha fet el DVD del cineasta de Sabadell, Llobet Gràcia, autor de Vida en sombres, una obra molt avançada al seu temps i que no va ser entesa. Aquest treball els ha suposat el premi al millor DVD europeu de pel·lícules restaurades i retornades. I pel que fa al 2020, una de les restauracions que per fi veurà la llum, coincidint amb el Dia de la Dansa, és el Llac dels Cignes, de Francisco Rovira Veleta. Data del 1953 i és el primer curtmetratge en 3D i en sistema cine fotocolor. Va ser una fita tecnològica a nivell de la indústria cinematogràfica a Catalunya, també una fita que, tot i molt competent, va quedar també una mica oblidada i realment s'ha pogut, gràcies a les tècniques digitals, s'ha pogut restaurar i veure's. En paral·lel, el centre fa restauracions de pel·lícules significatives, per poc conegudes, que donen una altra visió del cinema català. Un patrimoni fílmic que dels anys 30 fins al 2003 compta amb 1.800 títols. Aquí destaca Fuego en la sangre, del 1953, obra d'Iquino, màxim productor i director del cinema català. Ens ha sorprès per la qualitat i una manera diferent d'enfocar alguns temes. I aquesta, per exemple, Fuego en la sangre, passa a l'Andalusia, estem parlant de l'any 53, també durant la dictadura, però una Andalusia plujosa, fosca, vull dir, una mica molt diferent, bueno, com al revés d'aquest paradigma de l'Andalusia. No? En la mateixa línia, però destacant peces especials del fons de la Filmoteca, no necessàriament catalanes, treballa el projecte Singulars. La primera serà la pel·lícula marroquina Calc Evenement Sans Importants. La idea és començar amb 10 títols ampliables fins a 20 en el futur. Aquesta pel·lícula la van fer Mustafa Derkaoui als anys 70, va ser prohibida, però al fer els treballs de laboratori va venir a Espanya a fer-ho. I malauradament la pel·lícula, al no tenir una difusió i una comercialització normal, es va quedar oblidada en els laboratoris. I de cara al 2021 està previst presentar el primer llargmetratge d'animació del país. Érase una vez, de Cirici Pellicer mostra, a través del conte, la postguerra a Catalunya. La seva recuperació està suposant 5 anys de feina i és que es va perdre gairebé tot i s'està recuperant el color a partir dels dibuixos originals.
El mim Carlos Martínez va actuar diumenge al Centre Cultural en el marc de la programació per a públic familiar. L'asturià és un dels mims més prestigiosos i recentment se li han reconegut els seus 36 anys de trajectòria amb el Premi Especial 2018 concedit per l'Organització Mundial del Mim. El seu espectacle, Drets Humans, mostra en clau d'humor la discrepància oberta entre els drets humans i la seva execució, entre allò que està escrit i allò que succeeix dia a dia. L'espectacle es va estrenar amb èxit a Ginebra i ha girat per tot el món. I avui dediquem els darrers minuts de l'informatiu a la fotografia, en concret al cicle Art Terrassa, que ofereix durant tot l'any l'oportunitat de mostrar la producció artística de les creadores, creadors i col·lectius originaris o residents de la ciutat, sigui quina sigui la seva disciplina. Dissabte es va inaugurar a la Casa Soler i Palet l'exposició SAS, Space Adaptation Syndrome, de Cecília Coca i Ariadna Font. Avui acabem amb les imatges d'aquesta mostra, que es pot visitar fins al proper 11 de gener. Sortir de cette vie maussade. J'avance doucement, mais tout n'est pas clair. J'esquive les bluffeurs, pas de galère. J'ai besoin de personne pour triper le salaire. Yeah. Quand je suis seule, tout est calme et le temps je le gagne. Laisse-moi dans ma déterre.